aquest vídeo vos proposam ballar el bolero mallorquí. Ho farem amb aquests 3 punts. El primer serà a la dreta i a l'esquerra obrint i tancant. És així. 1, 2 i 3. 1, 2, obrint. Tancar. El segon serà davant, darrere, creuat, davant, volta, creuat. És així. L'altre, el darrer, serà esquena. Recordant com era. Molt bé, doncs així no es queda posar la música, començam. Una cosa, quan donem el davant volta, després de fer el davant volta, normalment fem un punt llis i després començam a fer el punt que volem fer. Ara farem 2 punts llisos, davant, volta i començarem el de dreta a esquerra. Davant, volta. Punt llis i cap a la dreta. Obrim. Tancam. Llis. Davant, volta. Davant, darrere. Volta. Esquena. Web. Davant. Volta. Molt bé. Doncs això és tot per aquest vídeo. Mos veiem un altre dia. Gràcies. Adeu. Si vos ha agradat aquest vídeo, recordeu pitjar el botó de m'agrada i subscriviu-vos al canal i tocau la campaneta si encara no hi esteu. Així rebreu les notificacions de nous vídeos.